Mira, a mi se me genera una sospita davant d'això. Vol que en aquesta aprovació blanquegem les actuacions dels exercicis anteriors? Això, aquesta insistència manifesta en aprovar un pressupost que, d'altra banda, insistim, per a què el vol? Si a través de modificacions de crèdit i quan té un problema el senyor Albacar sempre li dona corda, pot anar tirant com ha estat tirant aquests últims anys. Per a què li cal? Aquesta insistència en què li aprovem el pressupost a mi me fa pensar que la falta de transparència en què hem governat estos dos últims anys amaga quelcom més. Perquè, clar, si no, quina necessitat hi ha ara d'insistir matxaconament en l'aprovació d'aquest pressupost, que és positiu, que s'aproven els pressupostos és positiu, però no havia fet mai això. Mira si no havia fet mai, que l'any passat no em va ni presentar de pressupost, ni presentar. Bé, nosaltres hem pres, des del grup local d'Esquerra Republicana, tenim la decisió presa i m'hagués agradat comunicar-li a l'alcaldessa abans de vindre aquí perquè li hagués exterioritzat la decisió. Me permetrà que, per raó de respecte a la institució, primer li digui a l'alcaldessa la posició nostra i després la faci pública a l'opinió pública. Però sí que li he de dir que, clar, la negociació deixa poc marge de maniobra. Ara, insisteix molt en l'aprovació del pressupost, perquè no és que, quan va sortir la segona reunió en nosaltres que ens va dir si teniu alguna consideració, ho feu saber, i a partir d'aquí la treballem, certament m'ho va dir, diu això, i al cap de 8 hores surt a la premsa explicant a una sèrie d'extrems que ens havia dit, mira, els podem negociar, i ja els dona com a bons. És que, clar, se fa difícil negociar un pressupost així quan no tenim aquesta reserva mínima, aquesta cautela mínima de veure com treballem i si podem arribar a un punt d'acord. No hi ha aquella voluntat, aquella sensació que vulgui arribar a un punt d'acord. Però, en tot cas, el cert i segur és que ara mateix pot continuar treballant a través de les modificacions pressupostàries com ha fet aquests últims anys. És un altre mecanisme que té per a poder forçar l'aprovació del pressupost. La pot fer, sí. És una possibilitat que li permet la llei. Clar, si tan beneficiós és, escolti'm, no ens demanen a tots el sacrifici. Això vostè presenta una qüestió de confiança. Què passa amb la qüestió de confiança? Que l'has de treure. Si no la treus, què passa? Que vostè diu s'obre un meló. Què passarà? No sé. Escolta'm, és tornar a fer volar coloms. I portem 3 anys fent volar coloms sobre què passaria en una hipotètica situació que crec que no és el moment. Ara estem per a parlar de pressupostos. La senyora Roget té moltes alternatives per a tirar endavant la ciutat sense el vot de l'oposició i l'oposició encara no ha dit que no. Per tant, estem en aquesta situació. Miraculosament, mitja hora abans de debatre, mitja hora abans, dic exagerant, un dia abans o dos de debatre la moció, suposa que com això va tindre molt de rebambori, molta volada de la ciutadania, com de costum fa l'equip municipal, no, és que ho teníem previst, veu, ara comencem a fer les obres. Això m'ho ha fet a mi, l'he fet el senyor Jordà, l'he fet el senyor Albacar, és sistemàtic, Quan tu denuncies alguna cosa que és flagrant, que ells s'han negat sistemàticament a fer-la, quan veuen que allò agafa volada, no, és que ells ja ho tenien previst fer-ho. I ara sembla ser que aquelles grades tan temeràries col·locades els estan rectificant, suposo que faran una rampa. Vull pensar que faran una rampa. A mi m'agradaria que no només fes una rampa perquè es poguessin pujar en la pendent adequada, poguessin pujar les persones en mobilitat reduïda, sinó que m'agradaria que aquestes persones poguessin accedir també al mirador. Perquè no és de justícia que fem una obra nova, hi ha un mirador que té una vista molt bonica de l'Ebre i no puguen accedir les persones en mobilitat reduïda. I això és el que estem denunciant. I no me'n van sortir, però li asseguro que insistirem denunciant-ho perquè veiem que en la denúncia s'acaben executant les obres.